No coneix aquesta platja o les platges del voltant? Hi ha algú que vingui de vacances o tots som d'aquí de Tarragona? Nosaltres no. De vacances, vale. Pues aquí tenim un litoral que encara, molt a prop de la ciutat, encara queda natural. Vale? I hem tingut de lluitar molt perquè no facin passejos marítims, perquè no facin urbanitzacions, i ja portem més de 10 anys, 12, des del 2005, en aquesta lluita del territori. I bueno, la presentació d'avui parla una mica de la connectivitat biològica, que és un dels arguments més grans que tenim per afrontar una mica el tema de l'urbanisme, no? Que encara aquí a Catalunya, sobretot aquí a Tarragona, es pretén un creixement bastant fort. I comencem amb el títol. La conservació comença en la dispersió dels individus, no? O sigui, tant de la flora com de la fauna. Se sent bé? Tens obert el micro? No. També l'has apretat el botó. Ara? Sí. Vale. He volgut començar amb aquesta fotografia que vaig fer amb una amiga en avioneta i amb l'Ariadna Costa i una altra amiga que es diu Purificació, perquè aquell dia vam fer una caminada popular, em sembla que era la tercera, ja n'hem fet unes quantes, i per reivindicar que la gent pugui caminar per camins i senders allunyats de les carreteres. I aquí es veu bé com el bosc de la Marquesa, un paradís, té ja una connexió directa amb el que és l'Anella Verda pujant cap als Pirineus. L'única cosa que hi ha infraestructures com la via del tren, la nacional, l'autovia i l'autopista que va més cap enrere. I ara volia ficar un curtmetratge d'aquestos de Mesoamèrica, que són els fundadors i els que porten en pràctica tot el tema dels corredors biològics, per fer una extrapolació i una comparació en el nostre territori. Veurem que hi ha coses que no s'assimilen en res i d'altres que sí. Ells tenen uns problemes i aquí en tenim uns altres, de diferents, però la base és la mateixa. Pocas regiones en el mundo reúnen tanta diversidad biológica y cultural como la del corredor biológico mesoamericano, que viaja desde el Darién en Panamá hasta el sureste de México. Es un proyecto que tiene como tarea garantizar la conexión entre poblaciones de plantas y animales y favorecer el desarrollo desde la cultura de la sustentabilidad. En México, el corredor cubre hasta ahora los estados de Campeche, Quintana Roo, Yucatán y Chiapas. Lo que se busca es reorientar las actividades que ya realiza la población que está usando los recursos naturales con el objeto de que sean amigables con los naturales y con el objeto de que se conserven las plantas y los animales de esa zona y a la vez que sirvan para vincular diferentes áreas naturales protegidas, que de otra manera quedarían como islas.
casi todos tumban esta selva para crear áreas de pastizales para ganadería, o las usan reciclando sus milpas, la tradicional milpa que camina. Pues la importancia de tener un proyecto así, aparte de sensibilizar a la gente de que no tumbemos la selva, de que no contaminemos más nuestro planeta, es que los beneficios inmediatos llegan rápidamente. La milpa que camina son las plantaciones de maíz. Claro, no tienen micos, pero bueno, es una mica... Bueno, a la península hi haurien aquests animals, tenim el lince ibérico, per exemple. Això és un xereque. El tir és l'animal més gran, l'animal mamífer més gran que hi ha a la península de Yucatán. Tampoc tenim taràntules. Aparte, digamos, del beneficio ecológico mismo de la conservación, tiene un planteamiento interesante en términos de buscar una modificación, un cambio gradual en las formas de manejo de los recursos naturales que están desarrollando las poblaciones y que están viviendo en estos espacios. El riu, el Francolí, no porta tanta aigua, però també és un pas fluvial. En medio de variados ecosistemas, un conjunto de organizaciones desarrolla diversas actividades productivas que buscan vivir en armonía con la naturaleza. És compatible el turisme, hi ha, pot haver un ecoturisme compatible amb aquests espais. El corredor biológico es un espacio de vida donde transitan las plantas, los animales, se conectan las áreas naturales protegidas y está incorporado en las actividades productivas cotidianas de la gente, es decir, en la cafeticultura, en la apicultura, en la ganadería sustentable. El concepto del corredor biológico está siendo apropiado por las propias organizaciones y comunidades indígenas. Está teniendo un impacto ahora. Ya está, yo no hay. Trabajando, explorando. Eso es cortar. La producción de duna costera que nosotros hacemos se le promueve a todos los municipios para la reforestación de sus comunidades, se le da para reforestar lo que es también a las playas, para la duna, que es toda la orilla del mar, para hacer lo que son médanos. Al hacer médanos, cuando hay un ciclón, defiende lo que es mucho más nuestras viviendas, lo que es para tener más oxígeno, es una de las cosas más importantes para nosotros, ¿no? Este dato es muy importante.
La pérdida de la cobertura vegetal es uno de los principales problemas y a la vez uno de los grandes retos al que se enfrenta el proyecto del Corredor Biológico Mesoamericano en México. En los últimos 25 años, las últimas décadas, hemos perdido una gran parte de las selvas, de los bosques mesófilos que albergan una gran diversidad biológica. Al transformar nosotros, cortando la vegetación y no permitiendo que ésta se regenere, al hacer el cambio del uso del suelo, esta biodiversidad se pierde irremediablemente. Nosotros como productores de aquí de la sierra, trabajar lo que es el café, lo hacemos primero como un arte, porque donde hay café hay árboles, y donde hay árboles está el medio ambiente, y todo lo que es el entorno ecológico. Y es ahí donde nosotros, si nos metemos a sembrar otro cultivo, destruimos totalmente la flora, la fauna. Es por eso que nosotros, si sembramos café, es para tener todavía montañas, para seguir sosteniendo el equilibrio con el medio ambiente. Si nos metemos a sembrar otro tipo de cultivo, definitivamente vamos a cambiar el tipo de suelo y lo vamos a erosionar todo. Pienso que cumplir con los objetivos de reorientar las políticas públicas y mejorar las condiciones de vida y desarrollar capacidades en las comunidades en donde estamos trabajando es un proceso de largo plazo. El reto y el problema es cómo llegar a una población muy grande de indígenas que hablan diferentes idiomas a los nuestros, cómo llegar a estos grupos que tienen grandes carencias, grandes necesidades, rezagos educativos, rezagos de salud, rezagos y problemas económicos ancestrales. ¿Cómo hacer que los espacios para la conectividad, los corredores puedan conservarse, puedan preservarse ante estos retos tan grandes de una situación económica de miseria en la que vive la mayor parte de las comunidades que son atendidas por el proyecto del Corredor Biológico Mesoamericano? Doncs clar, nosaltres no tenim aquesta problemàtica de que tinguem comunitats indígenes, que cada comunitat parla un idioma diferent. Vale? Ells estan parlant de cultius, estan parlant d'un altre context i a part estan parlant d'una extensió tan gran com un continent. No? Però això es pot extrapolar a Catalunya, també es pot anar com un microscopi anant enfocant més a Tarragona i fins i tot exemples més visuals que tenim aquí a la vora, com podria ser el bosc de la Marquesa. No? Això és un mapa de més o menys la forma que té actualment l'anella verda de Tarragona. Vale? Aquí tenim el riu Francolí, vale? Que és part de la connectivitat biològica, i tenim el litoral, vale? Tenim aquí el bosc de la Marquesa, després tenim unes carreteres, vale? Unes infraestructures paral·leles a la línia del mar, que són contraproduents si no hi ha suficients túnels o ecoductes per sobre les carreteres. No? I tenim un model de ciutat que s'està discutint bastant, de fet ara es vol modificar un altre cop el POUM, esperem que ho facin de manera integral, i tenim diversos plans parcials en marxa, com el cas de la Budellera, que ja hi ha hagut bastantes reivindicacions. Com veieu, aquí el litoral està desconnectat de la part
que diríem de l'Anella Verda. Tenim a l'altre costat del riu els barris de Ponent i després tenim les urbanitzacions de Llevant. Aquestes urbanitzacions són els Boscos, Montnars, que seria l'última urbanització i ja comença la gran extensió de l'Anella Verda, on aniria fins a, aquí està en blanc, però aniria fins al Pirineu, les muntanyes del Pirineu. Això són les terres del Gaià, això d'aquí, i bueno, aquí tenim l'Horta Gran, la Vall del Llorito i la Budellera, que volen construir. A la Budellera volien fer 6.000 habitatges, després la meitat, ara ho estan tornant a projectar, s'ha de presentar un altre cop al·legacions, ens va costar 500 euros les primeres al·legacions, les podeu trobar a la pàgina web, i després, quan estigui al POM, s'haurà de presentar un altre cop al·legacions al POM. I bueno, aquí tenim també la ciutat, que té molta contaminació pel sector industrial, sobretot petroquímic, tant al Parc Nord com a la part del Pantalan. El que passa que no em cabia les lletres al mapa, però està més cap a aquell costat. I aquí una mica la definició de lo que són els corredors i connectors biològics. Normalment tenen aquesta forma més allargada i poden connectar entre regions. Aquesta és una regió, l'Anella Verda, però ha d'anar connectant fins a arribar als Pirineus, des del fons marí fins als Pirineus, tant per la flora, per la fauna i per als éssers humans que també són part d'aquests hàbitats. Poden ser franges estretes de vegetació, platges, boscos mediterranis, un toll d'aigua, un charco, uns camps agrícoles, vegetació remanent, muntanyes. El requisit és que els extrems han de poder estar connectats. Una cosa molt important és que l'Anella Verda es reclama i es demana des de fa molts anys que sigui des del riu Francolí fins les terres del Gaià. De fet, a la Petro, si tu veus la petroquímica però està al costat del riu, veus garces, veus molta fauna i vivint fins i tot a les plantes que estan allà desmantelant. O sigui que és un indicador que és un corredor de fauna, sobretot d'aus marines. Aquest seria, segons l'Observatori de Projectes Territorials de Catalunya, són el que tenim sobre la taula sobre els plans parcials, els futurs plans parcials, els que volen desenvolupar. Són bastant grans. La Budellera estaria darrere de la Romana fins a Boscos, zones esportives, quan no cal, perquè ja tenim la platja, van els del club de natació a nedar cada diumenge a la platja, van ciclistes per la Budellera, la gent camina per la platja llarga i després també hi ha bastantes pistes de tenis privades, també hi ha un club de golf que l'han ampliat, i hi ha una ciutat residencial on hi ha una zona esportiva degradada des de 2011 que és públic, ho gestiona la Generalitat, però es podria recuperar, fer uns locòdroms o recuperar el que tenien allà, una bolera i unes pistes de tenis, ben al costat de la platja llarga, on es podrien aprofitar per fer aparcaments i alliberar més espais dunars o de possibles maresmes i aiguamolls. Després tenim l'Horta Gran, que és l'única salvació que tenen els barris de Llevant, de Ponent, perdona. I després tenim també terres cavades, ara anomenat Vall del Llorito, que també va ser molt polèmic urbanísticament. Aquí tenim una representació dels fluxos que tenen actualment els corredors a l'Anella Verda. Són com dos grans cercles aquí, però que, com veieu, necessiten sempre aquesta connexió. El litoral va de costat